Molt bones a tots i benvinguts a Espectáculos BCN. Avui parlarem de Mar i Cel, una de les obres més emblemàtiques d'Àngel Guimerà. Aquesta és una història d'amor impossible entre cultures enfrontades, plenes de conflictes, passions i ideals. Escrita l'any 1888, és una de les peces mestres del teatre català del segle XIX i segueix ressonant en els nostres temps gràcies a la seva vigència i profunditat. Som-hi! Ambientada en el segle XVII, Mar i Cel narra la història de Saïd, un pirata morisc que busca venjança contra els cristians després de l'expulsió dels moriscos de la península ibèrica. Al centre d'aquest conflicte trobem l'amor prohibit entre Saïd i Blanca, una jove cristiana capturada per la seva tripulació. Aquesta relació, impossible per les tensions culturals i religioses del seu temps, es converteix en el fil conductor de la tragèdia. Àngel Guimerà, un dels dramaturgs més importants de la Renaixença, utilitza aquesta història per abordar temes com l'enfrontament entre civilitzacions, la intolerància i la difícil convivència entre dues cultures que, malgrat tot, comparteixen el mateix món. Mar i Cel és una obra d'una gran força poètica i dramàtica que reflexiona sobre la impossibilitat de l'amor quan la societat està profundament dividida per l'odi i els prejudicis. Però si Mar i Cel ha aconseguit mantenir-se viva en l'imaginari col·lectiu durant més d'un segle, ha estat gràcies a Degoll de Gom. L'any 1988 la companyia va portar aquesta història als escenaris en forma de musical, mantenint l'essència del text de Guimerà, però ampliant el seu impacte amb una escenografia imponent, una banda sonora inolvidable i moments d'intensa emoció. El musical de Mar i Cel no només va ser un èxit per la seva qualitat artística, sinó també perquè va fer reviure l'obra de Guimerà d'una manera accessible i emocionant per al públic contemporani. Les cançons icòniques com Per què he plorat encapsulen el dolor, l'esperança i la tragèdia de la història original, donant-li un nou alè de vida. La fusió de la lírica de Guimerà amb la música i l'espectacle de Degoll de Gom ha fet que aquesta història traspassi generacions, convertint-se en un símbol del teatre català contemporani. Cada representació és un recordatori del talent d'Àngel Guimerà i del seu compromís amb la cultura i la llengua catalana, reflectint els valors i les lluites d'una societat que buscava reafirmar la seva identitat. Ara, després de més de 30 anys d'èxits, Degoll de Gom es prepara per acomiadar-se dels escenaris amb aquesta última temporada de Mar i Cel. És un comiat emotiu, tant per la companyia com per tots aquells que han crescut amb aquesta obra. Aquesta serà l'última oportunitat per veure una de les produccions més estimades del nostre teatre, un musical que ha fet història i que ha marcat una generació sencera. Mar i Cel és més que una història d'amor tràgic, és un reflex de les tensions del seu temps i del nostre. Una obra que ens recorda que, malgrat les diferències culturals i religioses, les emocions humanes ens uneixen a tots. I això és el que fa que, fins i tot ara, més de 130 anys després de la seva creació, ens continuï emocionant. Gràcies Àngel Guimerà per haver-nos donat aquesta obra eterna i gràcies Degoll de Gom per haver-la fet brillar als nostres escenaris durant tants anys. Aquest és el final d'un capítol, però la llegenda de Mar i Cel continuarà navegant en les nostres memòries. Fins la propera!